A seguir amb el matinal Premià Mèdia i ho fem amb la infermera Dolors Montserrat. Acosta't el micro cap a tu, millor arrossega'l cap a tu. Ah, exacte. Ella és infermera de l'Institut Català de la Salut i avui el tema que ens porta a aquest espai és la diabetis i totes les seves complicacions. Volem saber-ho tot sobre aquesta malaltia que sembla que avui estem vivint un d'aquells moments amb el tema de la diabetis que importa molt saber com tractar-la, com aturar-la, i però vens molt ben acompanyada. Exacte. Presenta'ns qui és ella. Mira, ens acompanya una infermera, que és una infermera resident, que està fent l'especialitat de residència aquí amb nosaltres a Premià de Mar, al CAP. Estarà 2 anys amb nosaltres i es diu Irene Deus. Irene, benvinguda. Merci. Vale. Doncs avui fem aquesta xerrada a propòsit de que el dia 14 de novembre va ser el Dia Mundial de la Diabetis. Aquest dia està instaurat des de l'any 1991 per través de la Federació Internacional de la Diabetis i la OMS, com a mitjà per augmentar la conscienciació global sobre aquesta malaltia, sobre la diabetis. Es va celebrar per primera vegada el 2007 i aquest dia és un dia oficial de salut de la ONU. I començarem ja introduint què és la diabetis. La diabetis és, com tots molt sabreu, és una malaltia crònica. Crònica, és important que entenguem la cronicitat amb això, que es caracteritza perquè l'organisme fa un escàs ús de la glucosa i, a més, tenim un problema afegit, que és amb la insulina. La glucosa és un sucre que, una vegada està a les cèl·lules, actua com a font d'energia per poder portar a terme tots aquests processos vitals. Si el cos és incapaç d'aprofitar-la, en lloc de penetrar a les cèl·lules, s'acumula la sang i això provoca una hiperglucèmia, que vol dir una pujada del sucre, que és l'augment del nivell de la glucosa o de la sucre a la sang, vale? Que es diu glucèmia. Perfecte. Llavors, això existeix aquest problema amb la insulina, que la insulina és una hormona que regula els nivells de glucosa a la sang. Ja sigui perquè el pàncreas, que és un altre òrgan que tenim, no produeix, Importantíssim, per exacte, cert. no produeix suficient insulina, o bé que la produeix, però el cos no la utilitza de manera adequada, amb la qual cosa depèn tindrem un tipus de diabetis o un altre. Sabem, hem sentit parlar molt de la diabetis del tipus A, del tipus B. Podríem parlar d'aquestes dues I diferències tant, sí. i també parlarem més endavant del tema de l'alimentació amb la diabetis, que és un tema fonamental, I no? tant, molt, molt. Hem de fer prevenció d'aquesta malaltia. És el que És és el per això, millor, és el més prevenir. important, però Clar, fer prevenció. clar. Fixem-nos que fem una mica d'epidemiologia, que estimem que 537 milions d'adults viuen actualment amb un diabetis a tot el món i es preveu que aquestes xifres vagin augmentant al llarg del temps. A Catalunya, el nombre estimat de persones amb diabetis supera els 630.000 casos. La diabetis afecta un 8% de la població de més de 15 anys i un 20% de les persones de més de 65. Amb Són aquestes xifres molt xifres, altes, em fa l'efecte, no? amb Per la aquestes població que xifres tenim. veiem que sí que ha d'haver-hi, primer de tot, el que dèiem abans, una prevenció, fent promoció de la salut, fent campanyes per evitar que passin aquestes malalties i després, una vegada instaurada, el que hem de fer és un altre tipus de prevenció que el que hem de fer és evitar que aquestes complicacions s'agreugin. Per què? Perquè aquesta malaltia té moltes complicacions, que després les veurem també. Exacte, perquè dona la sensació que quan una persona debuta amb la diabetis, al final li afecta tot l'organisme. Per tant, Exactament. fixat si és important, no? Hem parlat, diabetis A i diabetis Sí. B. Parlem de les diferències i Sí. de com tractar-les les dues. Nosaltres diem diabetis tipus 1 i diabetis tipus 2. Exacte. La diabetis mellitus tipus 1 es coneix també com insulinodependent, vale? Són aquelles persones que la pateixen i necessiten insulina perquè el seu cos no la produeix. Aquest tipus de diabetis sol aparèixer més amb la infància, l'adolescència i la joventut, que apareix d'una manera diferent que la 2 perquè apareix de manera brusca,
i es va agreujant ràpidament si no es posa el tractament adequat. Sí. Aquest seria el perfil de les persones diabetis 1 o insulinodependents. Aquesta podríem dir, crec jo, si no m'equivoco, que és la més greu perquè depenen de la insulina, no? Tota la vida. Clar, clar. Després hi ha la diabetes 2, o la que jo he sentit dir que és la diabetes de l'adult, és sí, així? Sí. Que aquesta pots, normalment, debutes ja quan ets gran i té molt a veure amb l'estil de vida, sí? Exactament, exactament. Sí. O sigui, és una, si en algun moment diabetes... l'Irene vol intervenir, ho sí, pot fer, vols, Irene. Pots explicar tu la 2. Bueno, de hecho, hoy en día cada vez están apareciendo más casos de diabetes tipo 2 en la infancia y esto, bueno, tenemos que darnos cuenta que es problema de prevención, estilos claro, de vida, claro, alimentación, que ya comentaremos más adelante. Bueno, así en rasgos generales, la diabetes tipo 2 la conocemos como la no insulinodependiente. ¿Por qué es esto? Porque no es imprescindible que las personas que sufren esta enfermedad se traten con insulina, ya que hay otros tipos de tratamientos que se pueden utilizar antes de llegar a eso. No quiere decir que al final la necesiten. Justo, pero, justo, Irene, claro, eso te quería preguntar, ¿no? Que uh-huh, muchas personas que empiezan de adultos con la pastillita uh-huh, o con una dieta, uh-huh, pero que parece, no sé si estoy equivocada o no, pero parece que el hecho de tomarte la pastillita ya puedes uno seguir comiendo como le da la gana o bebiendo, y ese es el error que quizás cometen algunas personas, ¿no? Que luego acaban el siguiente paso, ya no, la pastillita ya no hace nada y entonces acaban siendo insulinodependientes. Claro. Que hay que evitar eso porque conlleva que se tenga mayores conocimientos con el tratamiento a nivel de administrar, que la claro, insulina es algo muy útil, pero hay sí, que controlarlo mucho porque tiene muchas complicaciones. Entonces, lo ideal es tener controlada esta enfermedad con dieta, ejercicio y todo eso para no llegar a necesitar insulina. Claro, eso es muy importante, Dolors, porque prevenir és millor per la salut de les persones que tenen aquest problema, menys gastos sanitaris en general. Menys perquè, ús dels recursos, clar, exactament. Clar, i una millor qualitat de vida per a aquelles persones que pateixen ja la tenen, la insulinodependència. Exacte. No? Llavors, fer molt de cas del que ens diuen els nostres metges i metgesses de capçalera o les infermeres, en aquest sí, cas, no? Uh-huh. Perquè no és... Bueno, la pastilleta i ja, ja està, sinó... Al contrari. Sí, el que ha dit la Irene molt bé, exercici, dieta, etcètera, etcètera. Bueno, dieta, que en realidad no es una dieta, es comer de forma saludable, como por dice supuesto, es que, Dolors, a todos los pacientes en claro, todas las consultas, que tenemos que comer de forma equilibrada, y no solo los diabéticos, sino tú, todos, yo todos, y todo todos, el mundo. Nosaltres sí, a la consulta, tal com diu la Irene, intentem evitar la paraula dieta, no ens agrada. Parlem d'alimentació equilibrada, alimentació variada, menjant de tot. Sempre hi ha alguns aliments que diem que no, aquells estan prohibits, per exemple, els diabètics, els sucres, clar, els greixos saturats, però de la resta poden menjar de tot, sense abusar de res, però menjant de tot, variada i equilibrada. Pensem que la diabetis aquesta tipus 2 és cada vegada més freqüent. Fins i a tot... més, una cosa molt important que heu dit amb els infants, que això sí que és preocupant, perquè abans se li deia diabetes de l'adult perquè la gent debutava amb una edat adulta, clar, però ara veiem a nens i nenes grassonets que ja són insulinodependents i això sí, ja sí, és gravíssim. És gravíssim. Va, això que deia que la OMS diu que constituirà una pandèmia del segle XXI, sí, la diabetis tipus 2. Vull dir sí, que ojo, perquè estem parlant i de xifres molt, molt, molt alertants. A part de la diabetis tipus 1 i la diabetis tipus 2, tenim un altre tipus de diabetis, que és la gestacional. Uh-huh. Aquesta només la passem per sobre, us l'anomenem perquè ho coneixeu. Perfecte. Però no ens ocupa avui. La diabetis de la dona embarassada. Exacte, sí, la diabetis gestacional. Vale. Seguim una miqueta amb el guió que teníem. Anem a veure quins símptomes ens dona exacte, aquesta malaltia. Això és vale? Fonamental, sí. Perquè és fonamental per reconèixer-la. Exacte, sí, perquè estiguem alertes, vale? Són símptomes que ens permeten sospitar de la presència de diabetis. Per exemple, seria una producció excessiva d'orina. Nosaltres diem poliúria, és aquella persona que necessita fer orina més freqüentment que una altra persona. Vale? Que dius, ostres, doncs no paro de fer pipi, no? Sí, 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 sí. Una altra cosa és una sensació de cansament. Nosaltres diem astènia, és una sensació de cansament, de que el cos no et dona, de que et costa tirar, estàs cansat. Sí, sí, un altre sí, símptoma també és la set excessiva, que és la polidípsia. Aquestes persones tenen sempre sensació de boca que tenen seca, les mucoses seques, vale? De que necessiten beure molt. Una altra cosa que ens pot alertar també és perdre pes,
tot i que mengis una quantitat normal, adequada. Sempre són, es donen tots aquests símptomes units o pot haver-hi una persona que tingui tots els símptomes però que no hagi perdut pes, per exemple? No, estos son síntomas que nos pueden orientar a intentar diagnosticar la enfermedad, pero por ejemplo, sobre todo en el caso de la diabetes tipo 2, que causa gradualmente, porque se va cronificando, puede ser el paciente totalmente asintomático y de repente se haga una analítica y salga el azúcar alterado y nosotros digamos, cuidado, ¿qué pasa aquí? Claro. Vamos a vigilar. Claro. En el caso del otro tipo de diabetes, sí que normalmente los pacientes debutan de forma súbita, pues incluso con pérdida de conciencia o caramba, todo eso. Es grave, grave. Pero sí, lo que decíamos de los síntomas generalmente son esos, pero no tiene por qué cumplirse todos ni... Sí, no, simplement ens alerten o ens diuen que això podria ser. De totes maneres, el diagnòstic, per fer-lo de manera efectiva, s'ha de fer a nivell clínic, lògicament, i hi ha uns criteris, no?, per diagnosticar la diabetis mellitus. S'hauria de fer una analítica de sang en la qual la glucèmia basal estigués per sobre de 100, o igual a 126, dos vegades. Vale? O sigui, dos controls que surtin a 126 amb una mateixa pacient, això vol dir que ja ens dona un diagnòstic. Una altra cosa que podríem fer és un test de tolerància oral a la glucosa, que això ens diu que al cap de 2 hores, si està igual o superior a 200 dos cops, també és un diagnòstic, i una glucèmia a l'atzar de més de 200 amb símptomes, d'aquests que hem dit, la 7... Clar, una persona que ens estigui ara escoltant i que digui pues jo faig pipí molt sovint. Exacte. I a més sempre tinc una sensació de set. Això ja seria un símptoma alarmant. Podria ser que vingués a veure'ns i demanar-li una analítica per acabar de fer aquest diagnòstic, si és que tant de bo que no ho sigui. Això amb una analítica de sang? Sí, amb una analítica de sang. O es necessita sang i orina? Sí, bueno, li faríem la petició amb sang i orina, però en principi la glucèmia basal es mira amb sang. Esto no quiere decir que en una analítica te salga la glucosa alterada seas diabético, no. O sea, eso deberás de hablar con un profesional sanitario para que veas si cumples los criterios o no, claro, para ver si eres diabético y diagnosticarte, empezar un tratamiento, sí, etc. Sí, porque igual puede salir una vez la glucosa, claro, alta por a lo mejor algo que hayamos comido incluso el día antes. Exacto. Hemos ido de cumpleaños, hemos comido pastel y nos hemos puesto morados y nos sale la glucosa, claro, alta. Claro, una cifra, exacto, aislada no significa, claro, nada, pero claro, sí que nos alerta para estudiar y ver si podemos diagnosticar o no. De hecho, también la prediabetes, sí, que es esto, pues a lo mejor que tengas las cifras de glucosa elevadas de forma aislada, bueno, tiene otros criterios que no explicaremos porque ahora no es necesario, pero sí que nos pueden alertar para después poder hacer un diagnóstico, y de hecho estas personas que tienen tendencia a tener la glucemia alta sin ser diabéticas tienen más riesgo de sufrirla después, obviamente. Claro, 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 tienen que vigilar más. Lògicament els hem de fer un seguiment més acurat amb aquestes persones, no? De quan seria aquest seguiment? Amb quina periodicitat? Mira, això... Més o menys, aproximadament. Per exemple, una persona que ja estigui diagnosticada de diabetis, l'hem de veure nosaltres mínim de 3 vegades l'any. Una vegada al trimestre. El que passa que al principi, quan fem el diagnòstic, lògicament, dependrà de... El que hem de fer és individualitzar el seguiment a cada persona, depenent del tractament que ha de fer, si ha de fer insulina, de l'edat, de les comorbiditats, és a dir, d'altres malalties que tingui afegit. Vull dir que el que volem sempre és que aquestes visites de seguiment siguin el més adequades al pacient que tenim a davant. És a dir, no podem estandarditzar, de dir 3 vegades a l'any. No, evidentment. Això és el que ens diu. Depèn de l'edat, del pes d'aquella persona, de tot, no? Si és un pacient que està ben controlat i nosaltres amb les analítiques ho veiem, sí que podem aprofitar que vingui, perquè el veiem tant la metge com la infermera. Normalment es fan 3 visites a l'any a infermeria i 2 al metge. Amb pacients ben controlats, eh? Se'ls demana l'analítica, se'ls demana una sèrie de proves, que també és per evitar les complicacions o abans que apareguin, que se'ls fa, per exemple, aquí mateix a Premià, es pot fer una prova que és la retinografia. Ja. Que és una... De la retina, evidentment, no? És una foto que es fa de la retina per veure com estan els vasos de dintre la retina. Sí, perquè es parla també molt amb aquest tema de la pressió intraocular, no? També. O sigui, perquè una diabetes important acaba afectant a la vista. Quins òrgans més afecta, Irene? Sí.
A ver, una persona que es diabética puede sufrir complicaciones a corto plazo y a largo plazo. A corto plazo, las más importantes tenemos la hiperglucemia y la hipoglucemia. A nosotras, bueno, siempre decimos que la que más miedo nos da es la hipoglucemia, porque puede llevar la bajada de azúcar, que decimos coloquialmente, la bajada, ¿no?, de azúcar. Ha tenido una bajada de azúcar. Porque eso puede conllevar pérdida de conciencia y, bueno, se considera una emergencia, claro. Pero, ¿qué pasa? Que la diabetes, al ser una enfermedad crónica, puede afectar a diferentes, nos va afectando a diferentes órganos y va progresando en el tiempo. Tenemos las complicaciones microvasculares, que es eso que hablábamos de la retina, que al final el azúcar acumulado en la sangre afecta a los vasos pequeños sanguíneos que tenemos en el cuerpo, afectando principalmente pues a los ojos, a la retina, pudiendo causar ceguera. Eso ya en casos muy graves de diabéticos no controlados. Por eso es tan importante la prevención y el control de los hábitos de vida. También al riñón, que es lo que se conoce como retinopatía diabética, y luego a los nervios, al sistema nervioso, que es la neuropatía diabética, que es esto de me voy a mirar los pies y todo eso. Porque al final las personas diabéticas tienen pérdida de sensibilidad y, bueno, nosotros en consulta lo enfocamos principalmente a los pies porque... bueno, aquí es que es un tema tan amplio sí, que... Sí, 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 pero todos conocemos a alguien, Irene y Dulós, pues diabético y con problemas incluso de amputaciones, sí, ¿no? Tan, en un estadio ya avanzado, sí, sí. Gente que empieza a lo mejor por un dedo, por medio pie, por un pie entero y por una pierna, ¿no? Eso ya es una, podríamos decir, una diabetes, aunque esté controlada, pero que ya está en unos estadios muy altos, ¿no? Muy avanzados, sí. Sí. Pensem en aquelles feridetes que es fan, sí, aquests pacients diabètics, que veiem que costen de curar. Exacte. Costen de curar. Han de venir moltíssimes vegades, sí, sí, a curar. Moltes vegades és per això. Per no tanquen bé les ferides. Aquest seria costen molt un altre de tancar, dels símptomes, per al no? tema aquest que deia la Irene de les complicacions, clar, sí, dels vasos. Vale? Sí, sí, sí. Llavors, sí que nosaltres el que fem és que a determinats, no tothom, a determinats diabètics, pacients diabètics, els derivem al podòleg, sí, que la Seguretat Social financia doncs, 4 visites l'any, vale? de prevenció, i el podòleg el que fa és una revisió... També una mica, nosaltres ho fem també a consulta, però ells fan una miqueta pues, hiperkeratosis. Per què? Perquè ells no s'ho facin i no es facin ferides, per sí, exemple. Sí, clar, clar, això és perquè important. Una persona... Gran, amb problemes al millor de visió, sí, sí, i sí, sí, amb que no s'arriben bé i tot això, doncs no, això no, es millor fa. Anar al podòleg, això, i un podòleg i fem una mica de prevenció especialitzat, no? Amb exacte, tractar. Exacte. El peu diabètic és molt complicat. És molt complicat, sí. Sí. Molt bé. Nosaltres, molt si vols, parlem, si tenim encara una miqueta de temps, no sé com sí, anem, podríem de temps, sí, parlar de les, del que li podíem fer a cada visita als pacients diabètics que ens venen a veure, vale? Val. Per exemple, amb una, cada 3 o 4 mesos sempre s'ha de mirar el pes amb l'índex de massa corporal, que és un índex que ens dona si hi ha normopès, sobrepès, obesitat. Es mira també el perímetre abdominal, es mira també la tensió arterial i la freqüència cardíaca, també molt important. I en les proves analítiques, tal com hem dit, es demana la glucosa i també cada 6 mesos es demana també l'hemoglobina glicada. Que és una, què vol dir això? Això és una prova que, així com dèiem que a vegades pots anar a fer-te una analítica i pel que sigui que has menjat els últims dies surt alterat, sí, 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 aquesta prova no li afecta. Vull dir que ens dona una mitjana de com està tot el teu organisme els 3 últims mesos sense estar influït. I en què consisteix la prova? És el mateix, es treu sang i es I demana... Ja està. Sí, està vai, en el vai. Protocol de la diabetis, nosaltres ho demanem la glucosa amb sang i la hemoglobina glicada, que és aquesta prova. Molt que és, bé. Que hi ha molts pacients nostres, perquè jo dono fe de que ho saben, ja saben que com a molt han d'estar 6,2 o així, i molts ho saben. Vull dir que... I una pregunta, Dolors i Irene, és possible una persona que acabi sent insulinodependent de que pugui revertir aquesta situació i tornar a la pastilleta o fins i tot a no prendre res, si es porta molt bé, molt bé, molt bé? Depenent, clar, hi haurà casos d'edat, d'altres malalties, però es pot donar aquest cas? Generalmente, bueno, la persona que llega y se trata con insulina normalmente la tiene de forma crónica ya. ¿Qué pasa? Que sí que hay situaciones agudas en las que a los diabéticos se les trata con insulina pues durante un ingreso hospitalario o así,
Pero normalmente si llegas a ese tratar punto, a ese punto no ja puedes, no hi ha vuelta atrás, no? No és normal, així, no? És així, és així. Clar, per tant, pensem, és que insistim sempre no arribar a aquest punt. Exacte. Claro. Insistim sempre que és una malaltia crònica. Sí. És com la hipertensió, la diabetis, són malalties cròniques. M'imagino que a banda del sucre també, per exemple, el tema de l'alcohol, no? Que no anirà gens bé, perquè gens bé. La gent pot pensar, bueno, doncs no menjo sucre, però clar, faig la copeta de cava, ara que ve Nadal, jo m'imagino que és una època, bueno, ho sé, no? Perquè sí. Tots coneixem casos més o menys a prop, no? És una època molt dura per a algunes persones que típic, no? Va una copeta per brindar, que no passa res, que si cava, que si vi, que si àpats a més amb molts dolços. És una època, una època difícil. Molt difícil, molt difícil, sí, perquè sí. Sembla que si no menges molt... No és festa, oi? Clar, i no veus i tot això, i no menges torrons i panetones i totes aquestes coses que es mengen que tenim aquests tan dies, a l'abast, no? Pues com que no fas festa, no disfrutes. La veritat és que sí que és complicat, perquè és fer-los veure de tot un any que has estat treballant aquesta clar. Alimentació equilibrada que diem i així, i de repent els dius que no poden menjar torrós, doncs bueno, els diem que mengin un trosset de torró, lògicament no cal que el compris sense sucre, perquè si el compren sense sucre en menjaran més, per tant, val més un trosset petit amb sucre, i l'alcohol igual, doncs una copeta per fer el brindis. El brindis típic de mullar-te els llavis, eh? I el mínim possible, clar, perquè clar. Si no després es veuen moltes regressions. Descompensacions. Sí. Diuen que després de Reis el gener és un mes complicat d'urgències i d'ingressos i de gent que va al metge perquè no es troba va bé i llavors potser tot el que es guanya durant l'any sí, ho perds en una setmana. No? Curiosament ningú es vol fer l'analítica, no? Després de festes. Ja, perquè diuen segur que em trobarà alguna cosa. És com la gent que diu no vaig al metge perquè segur que em trobaran alguna cosa. Home, doncs no. No és molt intel·ligent, no? No. Tot no. I que es pot entendre, però no és molt intel·ligent. Claro, por eso incidimos, bueno, además nosotras que somos enfermeras claro, de primaria, claro. Que se centra en la prevención, incidimos tanto en lo de la dieta, la alimentación saludable. Bueno, dieta bien entendida, no dieta por operación bikini ni por claro, estar más magro, sino una dieta saludable, claro, que no es ponerse a dieta para adelgazar. Saludable. Para claro. Prevenir la diabetes y las complicaciones exacte, que hablábamos sí. De la diabetes. O sigui, de mesures educatives... El que és molt important, que abans ho parlàvem amb el teu company, és fer sí. Una educació de base, no? De que la gent sàpiga clar. Que això no és bo, això, allò... Nosaltres, allà, a la consulta, cada vegada que ens venen a veure, el que fem és que els hi preguntem què mengen, com ho fan... Si fan exercici, evidentment si segueixen el tractament farmacològic, tant si és amb pastilles clar, com amb insulina, el revisem, ells ens porten o bé el glucòmetre, si ja entenen, perquè hi ha determinats pacients que pel perill de la baixada de sucre de la hipoglucèmia s'han de fer els controls, clar. Llavors ens porten o la màquina o bé el registre, amb les xifres i nosaltres ho revisem, tant de pressió com de pes. Preguntem sobre si han tingut aquestes hipoglucèmies, és a dir, aquestes baixades, investiguem sobre les complicacions cròniques, fem intervencions educatives, consell per deixar tabac i alcohol, també és superimportantíssim. Si és que al final és més important allò que ens diuen no has de fer que el que has de fer, o sigui, no fumar, bé, no beure... O bé deixar de fer allò que fem malament, oi? Millor clar, que no. Clar, nosaltres clar, sempre clar. Intentem fer-ho cap al positiu. Exacte. No és no fumar, sinó que és deixar de fumar o deixar perfecte. De beure alcohol. Em sembla molt bé. I una altra cosa que fem també de prevenció és la vacunació antigripal, sobretot a tots els diabètics, eh? Independentment de l'edat. Perquè de vegades et diuen una cosa, però si no te l'expliquen i no entens per què és tan important, no ho fas. Per què és tan important que un diabètic es vacuni contra la grip? Per bueno, què? Tanto un diabético como una persona que tenga una enfermedad crónica es que hay evidencias por todos lados de que la vacuna de la gripe previene contra las complicaciones inmediatas de esa enfermedad. Entonces, un más diabético claro, que tampoco hemos hablado, pero tiene complicaciones macrovasculares de los vasos más grandes, un infarto, un ictus. Entonces, ese riesgo disminuye notablemente si te vacunas de la gripe, sí. Porque la gripe en sí aumenta el riesgo de sufrir estos eventos adversos. Entonces, hay que vacunarse de la gripe, que ese es el mensaje. Ahí. También que quede constancia. Pues si no teniu cap cosa més a afegir, jo crec que hem explicat molt bé què és la diabetes, com es produeix, quin tipus de diabetes hi ha, prevenció, diagnòstica, etc. El que podem ja per acabar aconsellar és que es facin controls anuals, analítiques de sang, que vagin al metge cada cop
que hagin d'anar mínim un cop l'any quan tinguin algun símptoma d'aquests que han explicat la infermera Dolors Montserrat i la Irene Deus. Deus, quin cognom és maco. Irene Deus, sí. Que el millor és la prevenció, feu cas, sobretot perquè, primer, el més important és la salut, la bona salut. Si no tenim bona salut, tot l'altre ja no compta, pràcticament, i a més és que la qualitat de vida no té color. Per tant, feu bondat, feu bé, que la vida pot resultar meravellosa sense omplir-nos de sucre, sense beure alcohol i, a més, l'exercici, que és molt important. També. Quan un metge et diu, t'has de moure, has de caminar, has de pujar escales, pues ho està dient per alguna cosa, no per fer-te la guitza, no per fer-te exercicis de fuerza, que claro. La última evidència dice que la diabetes va muy bien ejercicios de fuerza. Pues aparte de salir a caminar y todo eso también. A més. Pues al gimnasio, al gimnasio. Tonificar. Clar que sí. Nosaltres ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies a totes dues per haver vingut a explicar-nos tot sobre la diabetes. Gràcies. A vosaltres, adéu.